Has sentit a parlar del canvi i la caiguda de preposició? Para atenció, que això és important. Les preposicions d'alguns complements de règim verbal poden canviar o eliminar-se davant de certs elements. Este fenomen passa amb les preposicions àtones o febles a, amb, de, en i per. I és una norma que s'aplica en registres formals, d'acord? Tractem primer el canvi de preposició. En quins casos cal fer servir una preposició diferent de l'habitual? Quan el complement de règim verbal va introduït per la preposició en o amb, seguida d'un infinitiu, cal substituir la preposició per a o de. Mira l'exemple per entendre-ho millor. Si jo dic la feina consisteix en això, consistir en, la preposició en es manté perquè darrere no hi ha cap infinitiu. En canvi, si dic la feina consisteix en fer estudis de mercat, com que darrere de la preposició hi ha un infinitiu, el verb fer consisteix en fer, aleshores he de substituir la preposició en per la preposició a. La feina consisteix a fer estudis de mercat. S'entén? Ara vegem un exemple amb l'altra preposició que canvia, amb. Es conforma amb això. Conformar-se amb porta la preposició amb. Com que aquí no hi ha cap infinitiu, la preposició es manté. Ara bé, si dic es conforma amb jugar mitja hora, ara sí que tinc un infinitiu aquí, el verb jugar. Per tant, l'oració no és adequada en un registre formal. En este cas, hauria de dir es conforma de jugar mitja hora. Substituïm la preposició amb per la preposició de i ja està. Com veus, el canvi de preposició no té cap secret. Davant d'infinitiu, canviem en i amb per a o de. Bé, ara el segon fenomen, la caiguda de preposició. Et sona? Si et sona però no tens clar del tot quan cau la preposició, avui ho entendràs per fi. En els registres formals, quan el complement de règim va introduït per la conjunció que, la preposició se suprimeix. Recordes que abans hem parlat de les subordinades? Que el complement de règim verbal pot aparèixer en forma d'oració subordinada? Quan esta subordinada va introduïda per la conjunció que, eliminem la preposició. Et mostro un exemple a la pantalla. Et puc preguntar, confies en ell? Aquí no hi ha cap conjunció, així que la preposició hi ha de ser, perquè diem sempre confiar en algú, sí? Tampoc tinc un infinitiu, amb la qual cosa la preposició no canvia. Però, i si faig servir una oració subordinada i et dic confies en què vindrà demà? La subordinada és la part subratllada, que vindrà demà, i va introduïda per la conjunció que. Per tant, la segona oració no és correcta. Hauríem d'eliminar la preposició i dir confies que vindrà demà? Sense en, d'acord? Ja veus que és molt fàcil? Em falta comentar-te una coseta sobre la caiguda de preposició. A vegades, el fet d'eliminar-la pot fer que l'estructura de l'oració quede forçada, que no soni natural. Per exemple, la decisió s'ha basat que els candidats tinguin experiència. El verb és basar-se en, demanar la preposició en. Tot i això, segons el que t'acabo d'explicar, la preposició cau davant de la conjunció que. Però què passa? Que queda forçat, no? En este cas, no sona natural. Per sort, hi ha una manera de resoldre-ho. Podem introduir un element d'enllaç, com ara el fet que, la idea que, la possibilitat que. Mira com quedaria esta mateixa frase si hi afegim el fet que. La decisió s'ha basat en el fet que els candidats tinguin experiència. Et sona millor ara? Jo trobo que sí. Bé, ja saps que és una opció en oracions l'estructura de les quals és forçada. A la descripció et deixaré un enllaç a un article del blog sobre les preposicions, també, per si t'interessa. Inclou un exercici per practicar això del canvi i la caiguda de preposició. Gràcies per formar part d'esta comunitat i ens veiem al pròxim vídeo.